Hola, soc Miquel Garcia i vaig a contar-vos la meva tasca sobre el Titanic, que s'anomenarà Fiquem a prova els principis de flotabilitat, que consistirà sobretot en construir uns vaixells a partir d'uns materials concrets que se'ls donarà a l'alumnat. Primerament, per introduir el principi de flotació als xiquets, primerament se faran una sèrie de preguntes per a que ells mateixos, si tenen algun coneixement previ sobre la flotabilitat, puguen esmentar-ho a classe i compartir-ho amb els demés companys. Una vegada ja estigui compartit per tot l'alumnat estos principis o el que ja saben sobre la flotabilitat, explicarà el mestre, o nosaltres, exposarem mitjançant un vídeo i una història els principis de flotabilitat. Primerament, el conte que anem a anomenar serà la corona d'Arquímedes, on és un conte en el que s'esmenta el principi de flotabilitat mitjançant una corona. Ja que aquest conte potser és massa complex per als xiquets, a continuació també s'exposarà un vídeo anomenat Segunde o Flota, que deixarem més tard a la bibliografia, en el que s'esmentarà també a què es deu la flotabilitat, sobretot la densitat, explicant la proporció de massa i volum en relació a que es pugui afonar o no un objecte. Aquest primer vídeo servirà per reforçar sobretot la idea de flotabilitat, és a dir, la relació que hi ha d'un objecte amb la seva massa i el seu volum, és a dir, la densitat, en relació al pes i a l'aigua que es venta. És a dir, també s'esmentaran les forces de verticalitat i la força d'espenta i com aquestes actuen. Aquest vídeo a més servirà per exemplificar i per a donar idees per a l'elaboració dels futurs vaixells. A la següent sessió, per reprendre la sessió anterior i recordar-los el principi de flotabilitat, se'ls mencionarà també que els vaixells estan dissenyats de manera que es desplacen per aigua per mantindre's a la superfície. A continuació, el propi mestre haurà dissenyat uns grups que s'esmentaven en la sessió anterior, on cada grup deurà treballar amb els materials que se'ls disposa. També se'ls ajudarà a cada un dels dos grups mitjançant dos vídeos. Cada grup realitzarà dos vaixells i per realitzar aquests vaixells necessitarem els següents materials. Primerament, per al vaixell fet de paper necessitarem únicament paper i s'ajudarà del següent vídeo. Per a l'elaboració del següent vaixell necessitarem més materials. Primerament, arròs, una botella de plàstic, un furgadens i un paper amb tisores per poder tallar-lo i fer-lo més menut. Per a l'elaboració d'aquest vaixell, ja que potser té més materials i requereix més complexitat, disposarem d'aquest vídeo per a poder realitzar-lo de manera fàcil. Una vegada els grups ja han construït cada un el seu vaixell o el seu prototip de vaixell per a que pugui surar, a continuació sortirem de l'aula al pati, on hi haurà un recipient ple d'aigua on podran comprovar els principis de flotabilitat dels seus vaixells. Òbviament se'ls ha disposat de materials per tal que siga molt complicat que s'enfonsen. D'aquesta manera podran veure que els seus vaixells no s'enfonsen i no tindran una desmotivació. També el propi mestre, nosaltres, elaborarem un vaixell amb una càrrega que sí que s'enfonsarà per a mostrar-los que a més pes se fica de càrrega també, al llaure més pes i pesar més que la pròpia aigua, sí que s'enfonsarà. D'aquesta manera, al treballar l'elaboració dels vaixells de manera en grup, es fomentarà la col·laboració, la participació, la inclusió i sobretot la creació. Utilitzarem plastilina per ensenyar-los els principis de flotabilitat, és a dir, que un mateix objecte amb el mateix pes pot flotar o no depenent del seu volum. D'aquesta manera també podran comprovar les diferències que hi ha entre materials o pes pel que fa al principi de flotabilitat, tinguent a la densitat com a principi o objecte d'estudi, que se'ls ensenyarà què és la relació que hi ha entre el pes, és a dir, la massa, i el volum. A continuació, després de l'observació de la part pràctica, és a dir, de ficar a prova els principis de flotació, ells mateixos
incitaràs perquè participen tots i que ells mateixa exposen les seves observacions que han tingut respecte a aquesta pràctica, és a dir, quins materials han pogut veure que han flotat més, com havien ells previst que feien que els vaixells suraren, etc etc. Bé, doncs en aquesta explicació científica, sobretot anem a explicar-los que la raó pel qual els vaixells suren és gràcies als principis de flotabilitat, independentment del material que hagin utilitzat, és a dir, més en relació que hi ha entre la pròpia massa i el propi volum. És a dir, la quantitat del pes de l'aigua que es desplaça és igual al pes del vaixell i la càrrega. Després d'haver fet ja una explicació científica per acabar d'explicar-los les observacions i com ho han vist, es farà una espècie de reflexió final o ells mateixa valoraran l'activitat que han fet a partir de preguntes que els elaboraré, com per exemple, quina ha sigut la vostra observació que més vos ha impactat, com vos ha afectat la quantitat de càrrega, la flotació dels vaixells, la massa, o què han plegat a aprendre finalment.